Després de perdre més del 80% de visitants el 2020 per culpa del coronavirus, la Fundació Dalí es prepara per a reactivar les visites als seus tres museus a mesura que disminueixin les restriccions de mobilitat. França és el primer objectiu. Però perseguint precisament el que l'afluència als museus sigui el més important possible i amb un calendari el més ràpid possible. La nostra institució és una institució molt estacional i, per tant, el període que va des d'aquest moment fins a finals d'octubre és el període amb el qual ens jugàvem i continuem jugant-se a l'exercici. En el moment que hi hagin desplaçaments a França factibles, haurem de fer una campanya ja prevista per fer-la allà. Però quan la farem? Quan sapiguem que això la gent es podrà moure, perquè si no, no tindria sentit. D'altra banda, en els propers mesos, la projecció internacional de Dalí serà molt important, amb exposicions a Taiwan, Corea, Sant Petersburg i Itàlia. A més, s'aposta per les exposicions immersives. Hem començat també amb força la projecció, diguem-ne, més tecnològica. Les exposicions immersives són molt importants. El 15 de juny, si no recordo malament, o el 20, s'obre l'exposició de l'Evoque a París. Tenim concertada una exposició amb Ecosmedia. Tenim una altra exposició immersiva a Florència i una altra a Amberes. La Fundació també té en cartera la publicació de dues novetats editorials. Tindrem molt pròximament acabat el gran llibre enciclopèdic de l'obra del Dalí amb l'editorial Tashkent, i al mateix temps estem en procés d'elaboració la reedició de La vida secreta, però des d'una perspectiva nova, afegint-li elements desconeguts fins ara del procés d'escriptura del llibre, de les pròpies imatges que hi ha dintre i algun comentari col·lateral.